El Ricard Bertran és l'autor d'aquest espectacle que s'estrenarà aquesta nit a Agramunt, un menjar celestial, dins de la Fira del Torró d'Agramunt. Ricard, com ho has viscut tot això? En principi amb molta il·lusió. Clar, pensar que el que jo vaig escriure, el que va néixer fa pràcticament ja 10 anys, que va néixer com un conte infantil, jo sol allà davant de l'ordinador escrivint, si m'haguessin dit que es convertiria en el que avui anem a viure, amb la implicació de tanta gent i tantes entitats, doncs segurament no m'ho hagués cregut. Per tant, ho visc amb molta il·lusió i sobretot al veure que la gent s'ha fet seu aquest conte i que realment s'ha convertit al final en una veritable llegenda. També és veritat que sóc conscient de que l'èxit, tant del conte en el seu moment, que se'n van vendre més de 1.000 exemplars, com l'èxit que segurament tindrà aquest espectacle, és perquè la temàtica del conte fa referència al nostre producte típic, allò que tots sentim com a nostre, no el més identificatiu, que són els torrons. Tot i això, molt il·lusionat. Agramunt, en aquest cas, és el poble prototip, diríem, de Tallers per la Festa, perquè en realitat heu acomplert totes les bases i tots els objectius que demana el programa Tallers per la Festa. Molta participació de públic, molta involucració de la gent, el crear i el recrear un imaginari col·lectiu, com pot ser el teu conte. Creus que això ho podreu mantenir a partir d'ara? Jo penso que sí. No, estic convençudíssim. Més que res perquè hi ha hagut molta gent, mira que n'hi participa de gent, no? Però hi ha hagut molta gent que no se n'ha assabentat, que al veure que hi havia gent del poble que participava aquí com a actriu, com a actors, etcètera, etcètera, dir, carai, jo també ho volia fer això, on m'havia d'apuntar? Per tant, l'èxit de participació pràcticament està assegurat. No oblidem també que Agramunt, a banda de la tradició dels torrons i de la xocolata a la pedra, també hi ha molta tradició escènica, amb dos grups que encara es mantenen amb molta, molta vitalitat, i una forta tradició musical, amb un bon nombre d'agrupacions musicals, amb tres cobles, molts grups de la coral, etcètera, etcètera. Tot això dona un pòsit per tal de que aquesta experiència pugui tirar endavant sense masses problemes. Doncs, Ricard, ben aviat hauràs una mica de remodelar el teu conte, perquè si aquesta vegada ja hi participen més de 100 persones, doncs pot ser possible que l'any que ve això es faci molt més gran. Per tant, el teu conte petit, dolç, per escoltar cau d'orella, es convertirà no sabem en què, no? No, a veure, espero estar a l'alçada en aquest cas. Jo veient l'assaig general, ja d'alguna manera et ve al cap algunes petites modificacions que pots anar posant-hi. D'alguna manera, amb els músics, per exemple, ja hem quedat que l'any que ve hi haurà dos o tres més cançons i aquest any, per qüestió de temps, no n'hi ha pogut haver. El bonic d'això és que el conte realment sigui una cosa viva, que no es quedi encarcarada i que cada any hi puguem incloure nous elements per tal de donar entrada a tothom que hi vulgui participar. Doncs moltes gràcies, Ricard, i molta sort per aquesta nit. Moltes gràcies.